Atenció! Hola. Hola. Hola, Arnau. Preguntar-te com ha anat el pilaret aquest de 5 que heu fet ara, el pilar de 5, com ha anat? Ah, molt bé, molt bé. Les sensacions? La canalla molt tranquil·la i jo també estava bastant tranquil perquè ja l'havia massatjat bastantes vegades i bé, bé. Però placer. Eso es todo, amigos.